ja s'anirem. Ets família pescadors, explica'ns-ho. Sí, nosaltres provenim del poble de l'Ametlla de Mar, que és un poble realment mariner. I vam vindre a viure aquí. Vam continuar, el meu pare va continuar pescant aquí. Nosaltres, quan vam tindre 16-17 anys, doncs, ens va agradar molt aquesta activitat i vam continuar amb ells. I quan vau acabar l'activitat? Vam acabar fa 2 anys, 2 anys i mig o així, que el meu germà es va jubilar. Llavors quedava jo sol i me quedava poc també per jubilar i vaig decidir deixar l'activitat perquè a part ja les administracions ja no ens deixaven continuar pescant aquí sol. No ens deixaven desembarcar el peix i teníem que anar a Tarragona amb la barca a descarregar i després tornar aquí i això va complicar moltíssim. Què ha significat, per a tu, aquesta vida de pescador? Què ha significat aquesta vida? Bueno, la vida de pescador és tot, és un modo de viure. A més, ja ho hem viscut des de petit, és un ofici que t'agrada molt, que t'enganxa, literal. Però el que passa és que últimament ho han complicat molt.